Represento i negocio en nom de la cooperativa. La veritat és que no acabo d'entendre els conceptes de representar i negociar. Com ho puc fer com a membre del Consell Rector? Doncs bé, tot i que ambdós termes estan interrelacionats, representació i negociació, per fer-ho d'una manera més senzilla, començarem pel què significa representar a la cooperativa i després ja tractarem l'aspecte de com negociar en nom de. Som-hi, doncs! El Consell Rector sempre ha de representar els interessos col·lectius de la cooperativa i els de les persones sòcies. En primer lloc, des del teu nou càrrec pots aprofitar per conversar amb la gent, parant molta atenció, com si tots els comentaris i opinions fossin importants. Aleshores, el Consell Rector pot tenir una autonomia il·limitada per decidir qualsevol aspecte de la cooperativa? El Consell Rector no té ni una autoritat il·limitada, ni tampoc pot actuar en caràcter individual, sinó tot el contrari. Es tracta de representar el que s'ha acordat de forma consensuada amb la resta de membres de la cooperativa, identificant bé les causes principals per trobar la millor solució per tot el conjunt. Per tant, el Consell Rector té unes obligacions col·lectives enfront d'unes individuals. Però davant d'aquesta situació, penso que és molt fàcil caure en els interessos contraposats, atès que defensar els interessos col·lectius sovint poden entrar en conflicte amb els interessos propis. És ben cert el que dius. Però com a Consell Rector hem de prendre consciència que sempre hem de jugar a favor de l'interès col·lectiu. Mira, t'ho deixaré ben clar amb un exemple. Ens hem de treure el barret de persona sòcia i posar-nos el de Consell Rector, tractant de tenir sempre una actitud objectiva, mantenint-nos oberts i flexibles i actuar en conseqüència. O sigui que hem de tenir molt clar quan juguem en una banda, amb el rol de soci i sòcia, o bé en l'altra, amb el rol del Consell Rector, i tractar de reforçar allò que és essencial pel bé comú. Així ens anirem guanyant la confiança i el respecte. Almenys fins aquí penso que t'han quedat força clar els punts claus per representar de manera satisfactòria a la cooperativa. Ara, cal que posem èmfasi en un altre aspecte d'igual importància. Suposo que et refereixes a com negociar en nom de la cooperativa. Veig que estàs al cas. Com a membre del Consell Rector tenim la potestat de negociar en nom de la cooperativa. I negociar, ja sigui amb entitats financeres, públiques o privades, és cada vegada més difícil. Per tant, hem de prendre consciència que és necessària una preparació per part del Consell Rector. Continua, que cada vegada és més interessant. Doncs bé, en tot procés de negociació hem de tenir en compte a. El significat del que negociarem i les diferents fases del procés. Hem de tenir una doble mirada pel que fa al problema, però també a les oportunitats. B. Una inversió d'esforç i temps, ja que no sempre serà possible d'arribar a una negociació eficient i eficaç, evitant caure en l'error de pensar que les úniques persones sensates són les que opinen com nosaltres. C. Vetllar pels interessos de la cooperativa, amb l'objectiu d'obtenir una millora contínua de les condicions col·lectives. Per tant, com a Consell Rector, sempre he de cercar el benefici de la cooperativa enfront de l'individual, sent més rellevant pel que fa a la responsabilitat del càrrec al projecte col·lectiu que el propi. Correcte. I recorda que la solució a tot conflicte i negociació és sempre cooperatiu. Per tant, és un veritable orgull representar a la cooperativa i viure amb passió aquests principis.